Vol dir que jo vagi alegrament a les llibreries del Corte Inglés i compri els llibres, per mi és una tasca satisfactòria, però que tampoc m'he de venir a donar testimoni d'això, sinó que en el món comercial, a la figura del comprador, és aquella persona encarregada de nodrir els punts de venda dels articles adequats, en aquest cas llibres. Jo bàsicament em dedico a comprar els llibres en català i de novetat. Però donat el meu paper de moderador, us explicaré quin serà el format d'aquest debat i en general dels debats que vindran després. En primer lloc, presentaré els tres ponents que tenim a la taula i tot seguit faré una petita introducció sobre aquest tema. El tema del debat d'avui, que és la formació acadèmica i professional del llibreter. A continuació faré dues preguntes a cada un dels ponents perquè iniciem la seva exposició. Una exposició totalment lliure i un cop hagin acabat farem una mena de taula rodona de debat entre nosaltres i després donarem pas al públic perquè pregunti o puntualitzi el que més li convingui. I després, finalment, després de les conclusions, si n'hi ha, doncs hi haurà un intermig i prendrem cafè o el que més ens vingui de gust perquè els llibreters ens irrita especialment el cafè per a tots. Llavors el que també volia afegir que en el Palau de Congressos hi ha wifi, llavors els membres que es vulguin connectar hauran de una clau, una contrasenya, l'usuari és llibreters i la contrasenya és Palau20. Per dit això, pas les presentacions. A la meva esquerra vull presentar en Lluís Maria Anglada, és llicenciat en Filosofia de la Branca Lògica i diplomat en Biblioteconomia. Des de 1997 és director del Consorci de Biblioteques Universitàries de Catalunya i precisament havia estat director de Biblioteques de la Universitat Politècnica de Catalunya i professor a l'Escola de Biblioteconomia i Documentació. Actualment és membre del Library Advisory Board o de la Nature Publishing Group i de l'editorial Springer i del Comitè Científic de les Reunions Europees de l'ICOL. Ha estat president i coordinador del programa de certificació de qualitat dels serveis de biblioteca de l'ANECA i és conferenciant i articulista actiu en matèries diverses relacionades amb les biblioteques. Després, a l'esquerra, en segon lloc, us presento Bernat Fàbregas. Ell és un dels responsables de les llibreries Sàpibus de Barcelona, on va agafar el testimoni del seu pare Pere Fàbregas, que és un dels llibreters de casta d'aquest país. Actualment comparteix la direcció de l'empresa amb en Josep i la Ingrid Pi, després que les dues famílies s'associessin per iniciar una singladura empresarial conjunta i ajuntessin les llibreries en què comptaven a la capital catalana. Actualment a Portal de l'Àngel, al carrer Palai i a la Catedral. Bernat Fàbregas forma part d'una de les famílies de més tradició en el món de la llibreria a Catalunya i ell és la tercera generació. I per acabar, a la meva dreta, us presento en Lluís Agustí, és professor de la Facultat de Biblioteconomia i Documentació de la Universitat de Barcelona. Ha estat cap de la biblioteca de l'Institut Cervantes de Nova York i ha escrit treballs com aportacions per una bibliografia de l'exili republicà català, valencià i balear als Estats Units d'Amèrica, que recull obres publicades pels exiliats de la Guerra Civil Espanyola d'origen balear, català i valencià als Estats Units i Puerto Rico, des de 1936 fins a 2004, i vol ser un punt de partida per recuperar la labor intel·lectual d'aquests exiliats. També ha escrit la Biblioteca de Nova York, que descriu el funcionament de la Biblioteca de l'Institut Cervantes en aquesta ciutat, i a més el Diccionario Etimológico Castellano Hispánico de Coromines, on repassa les característiques d'aquest prestigiós diccionari escrit per Joan Coromines. A mi, quan em vam proposar de participar com a moderador en aquest debat, em van venir moltes idees al cap. Va ser com una mena de tot un revolutum, però calia ordenar-les i fer un fil seguit. I finalment això és el que hi he pensat. La història del llibre té més de 50 segles d'antiguitat. És que va aparèixer en el seu format més antic, les taules d'arxiva. Més tard, van venir els rotllos de paper, els pergamins de pell i de cuir, i el format de paper que va aparèixer a la Xina al segle I després de Crist i va ser difós per tota Europa a partir del segle XIV. El 1449, Johannes Gutenberg va inventar la impremta, i en aquest moment va desaparèixer l'ofici dels copistes o escribes, que podien trigar 10 anys a compondre un llibre amb il·lustracions. Però la desaparició dels escribes o copistes va donar origen a un nou ofici, el dels llibreters, i els seus llibres els venien a la llibreria. És veritat que al principi impressors, editors i llibreters es podien compondre, després potser les tasques es van anar separant. Però el llibre se seguia venent a la llibreria. Aquí a Catalunya val a dir que el Gremi de Llibreters de Catalunya continua la tradició de la confraria fundada el 31 de gener de 1553 a Barcelona. Per tant, és un ofici molt antic. Afortunadament no és el més antic. I els llibreters d'avui poques coses tenen a veure amb els dels temps passats, encara que l'esperit hauria de ser el mateix des de tots.
És desconeixent les matèries que podrien compondre l'escola de llibreria destinada a la formació de llibreters, que demà farà la presentació l'Antoni Daura i l'Ernest Abadal, i que espero que sigui ben aviat una realitat. A mi m'ha semblat un curs molt complet i no hi he trobat cap carència. Penso que és un bon inici per formar llibreters amb un criteri interessant. Seria bo, com diu en aquest document, que l'alumne tingués una formació preferentment universitària o com a mínim una formació professional de batxillerat. Entre altres coses, hauria de tenir coneixements administratius i legals. Hauria de saber un mínim de comptabilitat, ni que sigui per saber si el seu negoci és rendible o no. L'altre dia estava parlant amb un amic que és auditor i em deia que havia estat mirant els comptes de tres empreses familiars de nivell mig i es va donar compte que feia 3 anys que perdien diners i els amos ni ho sabien, no? Això no pot ser. A part de saber comptabilitat, ha de tenir coneixements de màrqueting. Sempre amb el suposat que tot el que oferirà serà tenint en compte la qualitat del producte i no l'independència del producte. Però ha de saber màrqueting per saber fer atractiu el producte en els seus lectors. Ha d'estar format en les noves tecnologies, per poder ser competitiu, no només en informàtica, sinó en domini de la web, de llibres electrònics, compra-venda, de localització de títols. Els avanços són frenètics en aquest camp en els darrers anys o potser en els darrers dies, llavors cal estar molt al dia per ser competitiu. També serien importants els idiomes, primer per documentar-se de primera mà i no dependre del que diguin les segones fonts, i després per tractar els clients de tota mena. I finalment, entre altres coses, penso que seria molt important que sapigués gestionar eficaçment l'estoc i que a la seva botiga tingués el mínim d'immobilitzat, que això rentabilitzaria segurament el seu negoci. Això per una part, això seria el que seria la formació del llibreter, però per altra part penso que el bon llibreter, el llibreter d'excel·lència, ha de tenir unes virtuts que són tan importants com les formatives, però que no es poden ensenyar, no s'aprenen, se senten. Ara, unes s'han de complementar amb les altres. El llibreter penso que ha d'estimar el llibre i llegir, ha d'emocionar-se pel que aprèn o pel que gaudeix. I aquesta transmissió emocional del client el fidelitzarà més. Perquè al final el que està proposant no és venda, que sí que evidentment al final el client pagarà, sinó que està proposant sentiment. Ha de ser ordenat, intuïtiu, ha de saber escoltar, ser una mica psicòleg, també ha de ser polivalent, et podrà parlar de Kant, d'Euclides, de Jaume Cabrera, del Ramon Solsona, del Montgrí Girinàs o de les Tres Bessones. I haurà de fer rècits continuats per oblidar les seves preferències personals i adaptar-se al que li demana el client. Però després tranquil·lament pot fer un paquet de devolució o ajudarà a descarregar una novetat, sense despentinar-se, però després ha de tornar a la botiga a vendre. I això potser ho farà en dissabte o potser ho farà en dia laborable a les 9 de la nit. Ha de ser pacient, o molt pacient, tant amb comercials i amb clients, però també amb autors, amb alguns autors, i també amb els editors. També s'ha de ser pacient amb els editors. Si aconseguíssim tot això en una única persona, ens trobaríem davant del llibreter perfecte, una mena de paca entre l'homo super sapiens, l'homo super faber i l'homo super habilis. I aquest és el camí. De tota manera, penso que avui en dia la professió de llibreter no està prou ben reconeguda. Moltes vegades se'ns titlla de simples botiguers i d'anar amb el llapis a l'orella. I en part tenen raó. De fet, és la nostra botiga, i la nostra botiga és un negoci privat on la paraula subvenció és desconeguda. I que hem de rentabilitzar-nos és el nostre modus vivendi i hem d'arribar a final de mes. Tots sabem que aquest no s'hi farem mai. És real que tenim un paper com a difusors culturals, i és bo que així siguin. Però de fet nosaltres no produïm res, no creem res, simplement venem els llibres que altres fan. Alguns fan llibres excel·lents i bons, altres fan llibres mediocres o altres directament dolents, i tots els tenim a la botiga. Al llarg de la història hem conegut a grans autors, a grans editors o també grans impressors, però en canvi no hem conegut grans llibreters. La nostra petjada és molt lleu. Ens agrada la feina, ens impliquem abnegadament, som compromesos, fem país i afortunadament no hi ha decepcions significatives. I bé, acabada la introducció, doncs donaré pas a les exposicions dels tres ponents, primer amb el Lluís Agustí, li faré dues preguntes i a partir d'aquí aquí desenvolupi com consideri millor. Primera pregunta, quina formació tenen els llibreters d'altres països, com a Alemanya, Itàlia, França o Estats Units? I la segona, com veus les llibreries d'aquí 10 anys? Bé, primer de tot, primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat. Com ha comentat, soc professor a la Facultat de Biblioteconomia, he estat bibliotecari durant molts anys i el que faig actualment és sobretot ensenyar als futurs bibliotecaris a comprar, com
d'informació. Permeteu-me abans, però, una petita anècdota personal, una mica per trobar el to, que que vam trobar també ahir a la inauguració, i és aquest acostament meu al que és el món de la llibreria. Quan jo tenia potser 13 o 14 anys, no recordo exactament, vaig ser capaç d'anar solet a una llibreria una mica llunyana a casa, i vaig anar al llibreter i li vaig demanar que, sisplau, si tenien el llibre d'història de cronopios i fantasmes. El llibreter em va dir, no, de fantasmes, no de fantasmes, de fantasmes. I em va acompanyar molt delicadament i molt bé. Em vaig fixar que de reüll estava mirant a la porta perquè no se li escapés en el llibre, que l'estava robant. I em va tractar també, i no em va renyar, que em va fer el seu llibreter fins que es va jubilar i el van substituir. Aquesta idea d'aquest llibreter és com volia jo que fos un llibreter, o com a comprador, sí, no com en Xavier, que és comprador d'una altra mena, com a comprador d'una llibreria. Què volia jo que tingués aquest llibreter? Volia que tingués, primer, que sapigués perfectament el producte que estava venent. Aquesta manera de transmetre l'emoció, com deia Xavier Sistats. No pots prendre una cosa per la qual no t'estiguis emocionant. En segon lloc, que ho tingués, que el producte fos capaç de tenir-ho. Vosaltres millor que ningú, de cas també ho sabem, però encara vosaltres més llibreters, és difícil tenir un espai que no creix amb el temps físicament, tenir cada cop més informació o més documents d'allò que el comprador, el client, vindrà a buscar, allò que deia el Ramon Solsona, que volia trobar allò que desitjava, i si no, a través d'un serendipisme, trobar d'altres coses. I això vosaltres sou d'alguna manera qui ho fa i ho facilita. El llibreter coneixia el producte, sabia tractar-me jo, un adolescent que no tenia cap tipus de significat econòmic potser, i finalment mirava que l'empresa fos rendible, perquè com en Xavier apuntava, vosaltres, llibreters, podeu voler ser transmissors culturals, voleu ser difusors de la cultura, però si la màquina no funciona i s'atura, deixareu de ser-ho. És a dir, ha de ser sí o sí rendible el que és el negoci. Tot això ho dic de fa molts anys, clar. Com ha de ser el llibreter d'avui? El llibreter haurà de ser de moltes maneres diferents i adaptant-se a una realitat que estan canviant aquests temps líquids que ara es diuen. Aquest és un problema de desafiament tecnològic, és un problema també de desafiament econòmic, parlàvem d'aquests sistemes monopolístics que poden portar problemes, i aleshores ens trobem que el llibreter hauria de tenir una formació tan variada i tan plàstica per anar saltant amb aquests nous temps que es fa difícil de trobar quin és el model, quina és la formació que ha de tenir. Dit això, potser caldria preguntar-se com seran les llibreries d'aquí 10 anys, que és el que em preguntava. Doncs, mireu, això no sé si ho considereu a mi, sempre hi ha un economista que ens explica com aniran les coses d'aquí 5 anys, ens explica per què no han anat les coses com ell ho diria. Si jo ara em pogués aquí posés a dir com seran les llibreries d'aquí 10 anys, probablement d'aquí 10 anys hauria d'explicar per què no van ser com vaig dir que serien. Prescriptors, seran llocs de trobades culturals, potser alguns dels llibreters que estan aquí deixaran de tenir un espai físic i treballaran des d'un despatx o des d'un magatzem sense tenir una atenció al públic. Mario Serra, en l'última fira del llibre d'ocasió de Barcelona, va dir doncs potser acabaran una part dels llibreters tots sent llibreters d'ocasió. Nous impressors, nous distribuïdors, és a dir, podrem recuperar aquella figura del llibreter impressor de finals del 18 o principis del 19, en el qual en la mateixa botiga imprimia o distribuïa o venia els productes d'altres impressors. Potser en tots els sistemes aquesta impressió sota demanda que poden anar arribant a les nostres llibreries poden ser un altre model. Què pot ser? Doncs en qualsevol cas caldrà sempre que aquest negoci sigui rendible. Aleshores veiem que són tantes les possibilitats de les llibreries que es fa difícil dir com ha de ser la formació dels llibreters. En qualsevol cas hauria de ser una formació en constant adaptació, sense caure potser en el papenatisme tecnològic. Vosaltres en sabeu molt més que algun company que en sap molt de tecnologia, però que el contingut, aquesta capacitat de parlar d'autors de diferents, d'adaptar-se, d'adequar-se al nivell del que és el vostre client,
aquesta manera d'adaptar-se només es pot fer tenint aquest sistema, aquesta formació tan completa i que es fa difícil de definir. De tota manera, vistes aquestes idees cap a on van les coses, cap a on poden anar els models, podríem començar a dissenyar quines serien les coses o les informacions que hauria de tenir un llibreter que s'anés formant. Per començar, jo probablement si posés aquí la qüestió que vosaltres li preguntés qui de vosaltres ha tingut una formació de llibreter diguem-ne en una escola francesa o alemanya o aquí, probablement tots vosaltres heu après en els vostres llocs de treball, en les vostres llibreries. Però probablement si us fes també la pregunta i us digués us sembla que els nous llibreters que us arriben, les noves temporades de gent jove que s'incorpora al negoci, caldria que tinguessin un nivell mínim desitjable i no haguéssiu d'aprendre uns anys d'aprenentatge, també em diríeu que sí, que si bé vosaltres heu après en el treball, no estaria de més que aquesta gent que s'incorpora sí que tingués uns coneixements previs. Aquesta és una discussió que ja va passar al segle XVIII amb el diccionari d'autoritats de la Reial Acadèmia. Jo veig un dels filòlegs que deia per què recull tot en un diccionari si jo llegint durant 60 anys el llibre dels autors ja sé com s'han d'escriure les paraules i com no. Això no és possible. Avui necessitem rapidesa, necessitem immediatesa i necessitem la resposta ja. I la gent que s'incorpora en el que són les llibreries ha de tenir una formació bàsica. En el cas dels bibliotecaris del món al qual jo vinc, aquest fa 100 anys que en aquest país, a Catalunya, hi ha una escola abans que es formaven els bibliotecaris. En el cas dels llibreters no és el cas. Hi ha hagut, sí, algunes iniciatives en el passat, però han estat una miqueta en filosofia castellera. Aixecar, per no desfer-se, no hi ha hagut una continuïtat. Demà us convido a que la presentació que l'Antoni Daura i l'Ernest Tabaral, el degà de la Facultat d'Economia, faran d'aquesta escola de llibreria. Però em preguntava el Xavier quins són els models. Els models, en principi, pel que arribem a saber, són tres models d'aprenentatge. Un primer model que seria, diguem-ne, el d'una formació bàsica. Una formació bàsica, això per exemple té lloc a França, té lloc a Alemanya, té lloc a Itàlia, una formació bàsica que dotaria als alumnes o la gent que vol incorporar-se al mercat de treball com a empleats de llibreria i que se'ls dona una formació bàsica que seria la dels aspectes legals, els aspectes del moviment de la llibreria, els aspectes d'aparador, de qualsevol d'aquestes tècniques bàsiques que qualsevol dels treballadors que estan a les llibreries de Catalunya fan. El segon nivell, un nivell una mica més complex, i això ho podríem trobar, per exemple, en el cas de França i d'Itàlia, i d'Alemanya també, trobem un segon nivell més alt, que és el que seria ja el gestor, el que seria el propietari, el que seria la persona, potser també empleada, però que és el que administra i gestiona ja la llibreria. No seria el treballador de botiga, sinó el que crea, organitza, gestiona i fa que aquella llibreria funcioni. Aquest sistema, diguéssim, de doble escalat, un primer nivell i de treballador i un segon nivell de gestor, es reprodueix arreu d'aquests models de les escoles. Sí que passa que de vegades el model es complementa amb fugides cap a altres àrees. Pensem que les xerrades d'ahir ens ajuden en aquest sentit. No es limiten només a la llibreria. També, en el cas, per exemple, francès, fan també un pas cap a la papereria i cap a d'altres, cap al quiosc, cap a la premsa. Hi ha també d'altres vessants. La tercera pota d'aquesta seria la formació permanent. Què és això? Doncs, als Estats Units, França, Anglaterra, Alemanya, qualsevol, els sistemes, diguem-ne, dels gremis, de les associacions professionals, de totes aquestes institucions d'associacionisme, ajuden a que el treballador, el gestor de la llibreria, estigui constantment al dia.
Són de vegades petits cursos. En el cas d'Amèrica, als Estats Units, hi ha una sèrie de bateria de qüestions absolutament precises i concises per descobrir una petita aplicació tecnològica que ha sortit en relació a la impremta o al llibre o el que sigui. Això és molt important. Tots i cadascun dels que estem en aquesta sala tenim a vegades la sensació que som com hàmsters en aquell gàbia que se'n correix tot el dia i no ens dona temps de mirar cap enlloc. Però de tant en tant necessitem des de fora resoldre un problema tecnològic, un problema comptable, un problema de qualsevol mena, que se'ns ha de donar la clau. No se'ns ha de donar una llarga explicació, simplement el mecanisme de resoldre aquell problema. I aquesta és la tercera via. En qualsevol cas, jo penso que des del punt de vista gremial, des del punt de vista social, em va agradar molt ahir l'ús que es va fer i abusiu potser de la paraula promiscuitat. Us veu? Ahir també es va parlar molt de promiscuitat. I vaig pensar que està molt bé, jo no soc l'únic, perquè penso que la promiscuitat està molt bé en el sentit entès professional. Per què? Perquè hem de ser potser infidels però lleials. Què vol dir això? Que sí que ens hem d'adreçar amb els altres col·lectius, amb els nostres estudiants de biblioteconomia. Ens referim sovint, en el cas del llibreter, com un model a seguir en certs aspectes laborals, en certs aspectes professionals i científics. Per què? Perquè el que fa al costat, encara que nosaltres tinguem molt clar que és el corporativisme, és necessari aquesta transversalitat que ens fa que aprenguem dels que estan treballant al costat nostre. I amb això vull dir que aquesta proposta que suposo que tothom considera que és interessant de formar noves fornades de llibreters poden estar incloses d'altres institucions que no són pròpiament corporatives en el sentit de llibreter, sinó que hi poden haver-hi editors, hi poden haver-hi l'acadèmia o la universitat, hi poden haver-hi impressors. És a dir, nosaltres la unió dels altres elements d'aquesta cadena, nosaltres no som més que una baula d'aquesta cadena del circuit de llibre, ens ajuda a aprendre. No aconseguim a través d'un corporativisme, diguéssim, d'excessiva gelosia, no avancem. I jo penso que en aquest sentit aquesta iniciativa que comencem o d'altres que hi poden haver són de molt d'interès. El que es fa al costat, no només el que fa França, Alemanya, sinó el que fa l'impressor, el que fa el bibliotecari, ens poden ser de molta ajuda. I em sembla que de moment això és tot, no sé si m'he passat poc temps. M'he ajustat. Sí, perquè si no acaba l'espasa i... Ja està, molt bé. Llavors ara, a continuació, el Bernat Fàbregas, que les dues preguntes que li faré seran aquestes. On creus que haurà d'estar l'equilibri entre formació intel·lectual i aprenentatge de l'ofici? I la segona, quina és la formació majoritària dels treballadors de les vostres llibreries? Molt bé, primer... Primer, agraïm per estar aquí, gràcies per la invitació. Jo, venint cap aquí, pensava què he de dir, una mica què he de dir, el que hauria de dir o realment el que jo penso. De la formació i del que ha de ser un llibreter i de com ha de treballar un llibreter, això està... del que ha de fer un llibreter en una llibreria o un treballador de la llibreria, en aquest cas també, és molt complexa. Contestaré primer a la segona pregunta, perquè així ja més o menys fa una mica la idea de, en el meu cas, de quin tipus de gent tinc, de treballadors tinc a la botiga. Entre el 85 i el 90% tots tenen carreres universitàries. Els que no tenen és perquè porten una antiguitat molt gran que ja ve que ja van entrar molt joves a treballar i ja quasi pràcticament et diria que no tenen ni estudis, o estudis molt primaris. Però la realitat és aquesta. També he de dir que la formació, la sort que tinc de tenir molta gent amb carreres que tenen força coneixements és per com està avui en dia també l'estat de feina que fa 10 anys no hi eren. Fa 10 anys els currículums que venien eren d'una manera i actualment entre
diria entre 5 i 25 currículums diaris que t'arriben a la botiga, estic en un lloc molt cèntric, la majoria són universitaris. Vull dir que estem en un moment greu de busca de feina de gent jove i per tant això provoca que últimament doncs, el nivell pugi, no? Potser ens afavoreix, no? En aquest cas. Però jo sempre he pensat, i diré el que penso que he de dir, no el que hauria de dir en aquest cas, que és el que és important, sobretot en dies com avui, és que la formació acadèmica és molt important. És molt important per tenir a la gent amb coneixements i avances molt més, però no és essencial. Per mi no és el tot essencial. Estic d'acord que l'escola de llibreters és necessari i tot això portarà moltes coses. Però el que també s'hauria d'ensenyar és a treballar. Suposo que tinc el defecte que porto 28 anys treballant al mateix lloc. He mamat tots els aspectes de la llibreria. Suposo que jo vinc de l'escola antiga que vaig ser com un aprenent, amb 16 anys, i he mamat tots els canvis que hi ha hagut tant a la societat com a la llibreria. I n'he tingut molts. En 10 anys he fet 3 reformes, m'he associat 2 vegades diferents amb filosofia diferent de socis. Vull dir que he tingut molts canvis. I això m'ha fet veure coses, i el que em fixo jo primer quan em ve... Tot depèn de si busco un tipus de treballador o un altre, això és evident, no? Però el més normal, el que tens més rotació, que són estudiants o que són gent que ha acabat la carrera o que ha acabat una carrera i està estudiant una altra però que mentre es vol treballar, perquè tinc l'avantatge que poden fer horaris de matins o de tardes, i això implica que ho tinguin fàcil per venir a treballar. És el tipus de treballador que tens, diguem-ne, més rotació, perquè de la mateixa manera que quan acaben una carrera o quan ja has d'acabar la segona o estan estudiant coses, quan troben feina del que estan estudiant moltes vegades ja et deixen i evidentment van el que cada vegada menys, malauradament, però és així. Però el que jo suposo que són l'experiència de bons dels anys, però jo en 3 dies, per no dir 2 o per no dir una setmana, jo detecto bastant fàcilment si aquella persona serveix per treballar en una llibreria o en el comerç, perquè no hem d'oblidar que una llibreria és comerç també, i si m'aguantarà temps o no m'aguantarà temps. Ja no és un problema de que a mi m'agradi o no m'agradi, que també, però ja ho veus que aquella persona una setmana, un mes, 2 mesos, no aguantarà treballar, no és que facin horaris molt llargs, però aguantar una campanya de Nadal és dur, aguantar una campanya de Sant Jordi Déu-n'hi-do, aguantar un estiu que has de treballar, has de combinar les vacances de tothom i has de treballar en moments que normalment la gent té vacances. Tot això veus que no està adaptat. Dissabtes tarda, és molt dur treballar dissabte, sobretot per les generacions que pugen. Tot això fa que vegis en seguida, aquesta persona ha vingut aquí perquè li agrada molt llegir, li agraden molts llibres, però no sap el que és de treballar, el que és treballar. Treballar implica moltes coses. Pots treballar en una llibreria, pots treballar en molts llocs, però treballar en una llibreria no vol dir venir i dir, ostres, jo, com que en sé d'estudiar història, en sé molt d'història, em posaran a la secció d'història i em trauran un client i l'atendré i xerrarem sobre la història de no sé què, la història de no sé quantos, això no és viable, no funciona així. Potser hi ha una llibreria molt especialitzada en un tema molt concret que sí que poden arribar a això i estar en un barri i li va entrar poca gent i pot acabar de xerrar molt amb el client, però avui en dia això s'ha de vigilar molt perquè hem d'atendre ràpid, hem de treballar molt i això que deia, que no només tu en una llibreria has de saber d'història, perquè és la carrera d'història. Entres en una llibreria et demanen un llibre de cuina, entres en una llibreria et demanen un diccionari, entres en una llibreria et demanen qualsevol tipologia de llibre, de cinema, del que sigui,
o d'altres coses que has de saber on són o com buscar-los. És molt important que la persona que entra a treballar en una llibreria primer conegui el mecanisme d'aquella llibreria, perquè la tipologia de cada llibreria necessita un tipus també de treballador diferent o amb una carrera, amb uns estudis diferents segurament, molt semblants, però es pot trobar la diferència, però aquí el més important és que conegui com funciona aquesta llibreria, la teva, no? En aquest cas, perquè la meva llibreria és molt diferent segurament a com es treballa la llibreria de Joan que tinc aquí davant o la Ginebra, no? Perquè cada un té la seva tipologia de llibreria. Ha d'entendre això, cada llibreria té el seu programa de gestió en el qual se li va ensenyar i ha d'aprendre de seguida com funciona aquest programa de gestió, perquè allò és el que li donarà les eines perquè un que sap molt d'humanitats pugui trobar un còmic, un llibre de cuina, com deia abans, no? O saber si el tenim o no el tenim. I se li ha d'ensenyar molt tota la llibreria, se li ha d'ensenyar molt, vull dir, jo no estic parlant de llibreries d'un tamany una mica que dius, és que tinc una secció d'història tan gran que tinc una persona només que es dedica a la secció d'història. Normalment, crec jo que a les llibreries sí que cada persona com a mínim porta 3 o 4 temes, perquè si no dona per tant, no? No pots tenir tant personal per suportar això. Però el principal és això, que sàpiguen, que tinguin el coneixement de la gestió i de com es treballa el mecanisme d'aquella llibreria i de quina manera es fan les coses. Però també s'ha de saber com es contesta amb un client, com s'atén, com s'acompanya amb un client, quin vocabulari s'ha de fer servir. Hi ha coses que no es poden, un llibreter no pot dir a un client, no trobo a vegades, jo sempre els dic quan entren, és el primer dia que estàs aquí, és la primera setmana que estàs aquí. El que tu no pots fer és dir no ho sé. No pots dir, és que fa 2 dies que estic aquí, no ho sé, això el client no ho entén. Bueno, no ho entén, no? Però vull dir, no es preocupi, en seguida busco o mirem a veure què hi ha. Informes, truques a l'encarregat, truques a el que està especialitzat en la secció, vas a l'ordinador, consultes, sempre has de donar l'aspecte que tu ets un gran coneixedor de tots els llibres que tens a la llibreria i més, perquè evidentment a mi encara ara em demanen molts llibres que no sé què són, després de tants anys, però ara, abans era més difícil, perquè abans trobar un llibre, quan no hi havia la informàtica, jo he viscut a la llibreria sense informàtica, anàvem amb els complements dels ICBMs i tot això, que allò ajudava a algú, però avui en dia et connectes i de seguida saps de què estàs parlant, no? Perquè el client et dona unes dades amb molt poques eines, no? Diuen un títol mal dit o un títol mal ordenat i avui en dia les noves tecnologies això, pràcticament només que tinguin una paraula trobes el de què va. En general, jo el que volia insistir més és que el llibreter que vol entrar en una llibreria se li ha d'ensenyar formació. Si venen preparats en una escola, molt millor, perquè t'estalvies moltes coses, però el que jo noto amb les noves generacions, que en principi són els que han d'entrar, és que n'hi ha segur. Jo en tinc, jo tinc ara en aquest moment el millor equip que he tingut mai, no? Estic contentíssim i molt bé i tal. Però per què? Perquè he tingut la sort que m'han arribat uns joves que entenen el que és treballar i entenen el que és l'esforç amb uns sous que no són extraordinaris, però que entenen que per millorar i que per tirar endavant han de donar més del que se'ls demana amb iniciativa. El fet de la iniciativa ha fet que millori molt tota la gestió de la botiga i tota la creativitat i les activitats o les coses que vols fer en la botiga. Això és importantíssim. La gent ha de tenir molta iniciativa i ha de saber que quan va a un lloc a treballar, la llibreria, qualsevol lloc crec jo, suposo que vindrà un dia o l'altre, però jo el que noto molt és que falta, en general,
les ganes i l'aguantar temps treballant hores amb moltes ganes per fer coses amb un sol que és el que és, que saben que és el que és des del primer dia que arriben, però que per arribar a més amunt no és una qüestió de 2 mesos. Jo m'he trobat ara ja fa un temps això, ara menys perquè aquesta crisi ja et dic que el que fa és que la gent ja consideri que tenir lloc de treball ja és prou important i s'ha de mantenir-lo encara més, no? Però trobaves molta gent que deia que ja porto 2 mesos fent paquets i potser jo ja hauria de deixar de fer paquets, no? És que no deixaràs de fer paquets mai, o de desfer paquets, no? Dius, quina evolució pretens tenir una llibreria? En una llibreria pots tenir una evolució personal de coneixements, de cada vegada saber més coses, de cada vegada millorar la teva gestió de la llibreria, però quan entra un paquet s'ha d'obrir, quan s'ha de tornar un llibre s'ha de tornar a tancar, quan s'ha de canviar una... Perdoneu, jo tinc una llibreria que la meva característica és diferent segurament a d'altres, que no vol dir que sigui millor, sinó que és diferent, però movem molt les seccions d'allò. Hi ha algunes que estan bastant estàtiques, però normalment, com que estem en un lloc de molt impuls, doncs les entrades les movem molt i tot això. Això implica que cada 2 per 3 estem en marxa, no? Això es cansa, ostres, ara hem de fer això, ara hem de venir un dia abans perquè hem de moure tot això. Bueno, quan es buida una estanteria s'ha de netejar. Totes aquestes coses sembla que degradi la professió. Jo intento fer tot un sistema psicològic, per dir-ho d'una manera, per engrescar la gent i fer-los entendre que això és necessari. Ho aconseguim bastant, però per mi és essencial. És a dir, que la formació és molt important, però s'ha d'aprendre a treballar en el sentit d'aguantar els que s'ha d'aguantar, el sentit de dir cada dia he d'anar al mateix lloc, cada dia m'he d'il·lusionar, cada dia he de tenir iniciatives i fer coses, una mica en general. Molt bé, gràcies. I per acabar, Lluís Maria Anglada, ara és el seu torn, les 2 preguntes. Quins inconvenients i llacunes té per a tu l'autoaprenentatge en un llibreter? I la segona, penses que hi ha un dèficit en llibreters i ho faig extensiu als editors en formació científica? Bon dia. M'ha semblat quan deies per acabar sospiraves. Ara per acabar. Però m'alegra veure que els llibreters us veu ben d'hora, com s'han arreglat. Els que tenen bars en els carrers adjacents al Palau de Congressos no tant, perquè buscant algú que és un cafè he arribat fins a la Rambla, cosa que no està pas malament. Però gràcies per convidar-me a estar aquí. Jo vaig tenir ocasió, en un moment de la meva vida, era 3 coses, o pertanyia a 3 col·lectius, era bibliotecari, no pas per vocació, m'hi vaig trobar una mica, però era copropietari, modest copropietari d'una llibreria a Vic, a la Tralla, i era bon accionista per herència del meu pare, que el Boigues vivia, el va enredar, diguem, a comprar accions d'edició 62. Em penso que encara dec ser aquell accionista d'edició 62, en tenen un, em penso que en tenen 2 i el segon dec ser jo. Però puc anar als consells d'administració de 62 en el seu moment, que encara en aquell moment, parlo de 62 perquè el que conec, però vull dir que veies que em pensava que el llibre es venia a les llibreries, i llavors veies que el llibre, descobreixes que el llibre es venia en aquell moment amb una quantitat important porta a porta, i es venia de manera important en els quioscs, estava en una llibreria que tenia el problema de voler fer-se un forat amb el llibre de text. Vaig aprendre jo en aquests llocs que no es pot parlar amb simplicitat, perquè ho fem de sectors que coneixes poc, perquè molta gent que firmem avui en temes de pirateria, del preu de venda fix, etc. Algunes opinions tens una mica d'impressió que són superficials o sense coneixement real. En tot cas, jo sempre he pensat que en el món de la lectura, potser no del llibre, hem dit del llibre quan hi havia aquesta associació entre el paper i la lectura, però el món en què estem, editors, llibreters, bibliotecaris, lectors, estem al mateix barco, penso que és tot, no? Estem al mateix barco. El meu negoci com a bibliotecari és proporcionar informació a la gent, no ho podria fer si no tingués qui assumir riscos editant llibres i qui assumir riscos venent-los. Jo personalment
fem unes compres importants de material de ciència a multinacionals, que el que fan és editar o bases de dades o revistes. No sé si a darrere d'aquests no hi haguessin petits editors, a vegades de petites revistes no hi hauria material per difondre les biblioteques. Abans de contestar les preguntes que m'has fet, Xavier, si em permets, una perquè també s'ho prepara, llavors ho diu. Clar, vas preparant les intervencions intentant ser interessant a vostès, els quals no coneixia quan ho preparava, i ahir vaig mirar amb uns amics i vaig pensar, no, és que el que ens preocupa no és la formació, el que ens preocupa és una altra cosa. Què feien els meus amics? Els meus amics, un és enginyer, treballa en una consultoria i explicava que s'estava formant al YouTube.edu, o sigui, no a les universitats, Lluís? Un altre amic meu que era suec i que ha viscut en molts puestos, i ara per cert és tarragoní, que està aquí a Cala Romana, compra els llibres a Amazon. Però llavors, aquí les biblioteques em mantindré, un altre amic que és americà, però ficat aquí també, però que viatja a Mitjau Guillén i tal, s'emporta llibres en préstec, llibres electrònics en préstec, de la seva biblioteca pública de Blacksburg, Virgínia, no sé si és que penses, ostres, però el que ens preocupa no és com formar-nos, el que ens preocupa és si no les llibreries, com s'han d'aquí 10 anys, sinó si hi haurà llibreries d'aquí 10 anys, biblioteques d'aquí 10 anys, universitats d'aquí 10 anys. El món en el que vivim està en un procés de transformació molt gran perquè s'estan canviant moltes coses en molt poc de temps. I en aquest context, que jo penso almenys ara ja assumeixo, perquè penso que parlar dels altres no és correcte, però parlo de mi mateix, jo com a bibliotecari la meva preocupació no és la formació. La formació és important, però no és el més important. El més important és com un mateix, en el sector en què està, pot continuar vivint i el pot continuar desenvolupant. I aquí sí que la formació és important, perquè la formació no és un objectiu per si mateixa, però és un instrument. Llavors, jo penso que la formació no és el tema, però és la solució. No l'única solució, però una de les solucions. Per què la formació és la solució? Jo els parlo des del meu sector, el sector bibliotecari, que si vostès com a llibreters s'han considerat que s'han considerat moltes vegades no els més importants de la generació, més que la societat no els considerava el més important que hi havia. Els hi puc assegurar als bibliotecaris. Amb crisi i sense crisi, moltes vegades tens la impressió que tu aixeques una bandera que la veus important però que el teu entorn no li fa. Per tant, som sectors que no ens han regalat res, estem on som perquè ens ho hem currat, perquè ens hem llevat molt d'hora, i perquè, i aquí és on vaig intervenir la formació, perquè la formació ens ha ajudat, i ara torno a insistir, parlo dels bibliotecaris, la formació ens ha ajudat a ser més competitius en aquest espai en el que nosaltres ens volem